Vale. Vale, perfecte. Doncs molt bon dia a tots. Benvinguts a aquesta sessió organitzada per la xarxa Zafir. Pels que no conegueu la xarxa Zafir, aquesta és una xarxa coordinada per la Universitat Politècnica de Catalunya, formada pels grups de recerca de major producció científica i tecnològica en l'àmbit de la indústria 4.0 del territori. I en total engloba a dia d'avui 35 grups de recerca i 400 investigadors, i té com a finalitat principal promoure i facilitar la transferència de tecnologies de la indústria 4.0 a la societat i, en particular, al teixit industrial, especialment a les pimes. Jo sóc Maria Rosés, responsable d'innovació de la Zafir, i juntament amb l'Òscar Solaz doncs, portem les dues línies principals d'activitat de la part d'innovació. Una és la formació, en la que s'emmarca aquesta sessió d'avui, i l'altra és la dels ajuts destinats a incrementar la maduresa de la tecnologia, de les tecnologies de la xarxa, al seu TRL, i donar suport i assessorament a la creació d'empreses de base tecnològica. Com deia l'Òscar, la sessió d'avui té dues parts, una primera més teòrica de business prototyping i després un cas d'un científic de la xarxa que ha passat a ser emprenedor. Vale? La primera sessió té per títol Business Prototyping, com validar el teu negoci i estratègia go-to-market, i serà impartida per Blai Carandell. Bueno, presentar-vos a Blai. Blai és soci, cofundador i CEO de Nova Ventures. Nova Ventures és una agència d'innovació especialitzada en recolzar el llançament de nous productes, serveis i models de negoci. I treballen amb empreses com Henkel, Nestlé, Galp o Suez. I a part, Blai ha estat també emprenedor i cofundador de Musicotech, una startup de gestió de lloguer de material musical, i Oasis, que és una startup invertida pel grup Suez. Vale? Trobem interessant que conegueu també el que fan a Nova, sobretot perquè l'altre dia llegia, per exemple, una dada impactant, que és que el 50% de tots els ingressos de totes les empreses en els pròxims 5 anys vindran de negocis que no existeixen a dia d'avui. Per la qual cosa hi ha una clara necessitat i obligació de les empreses en adaptar-se als canvis tecnològics, a la digitalització i en seguir sent competitius, no? I, per tant, constantment buscar oportunitats de negoci i la col·laboració amb les startups. En aquest sentit, no, el Corporate Venture Building el que pretén és aprofitar, no, els avantatges d'aquests dos mons, tant l'agilitat de les startups com el know-how i les dades que puguin tindre les empreses o els avantatges que puguin tindre les grans corporacions. I en aquest sentit, doncs, això també encaixa amb el món del Deep Tech, en el que aquí no estem parlant només de software, sinó també de hardware. I tot i que parlem doncs, de temps de maduració, de retorns més lents, de volums d'inversió més alts, parlem també de ratis de supervivència més alts, de generació de riquesa en el territori i també de generació d'impacte en la societat. No? I, per tant, és important doncs, les col·laboracions amb les empreses, i etc. No? Us animo als investigadors a que aprofiteu al màxim aquesta sessió i que, si teniu en ment tirar endavant un spin-off, doncs parleu amb aquestes dues persones, tant el Blai com el Josep, i us hi posarem en contacte, d'acord? Sense enrotllar-me més ja, passo la paraula a Blai. Blai, pots projectar ja la teva presentació, d'acord? I a veure, no sé qui ara està presentant, Òscar. La meva, endavant. Vale, perfecte. Ja hi soc. Perfecte, moltes gràcies, Maria. Per cert, entenc que seguim en català o hi ha algú que preferia que canviés? Ah, sí, és veritat. Si algú té algun problema que no entén el català, que ens ho digui, i ho fem en castellà, eh? Sense problema, eh? Vull dir... Vale. Silenci administratiu, amb el qual... Sí, exacte, seguim en català, no? Sí. Sí. Perfecte. Qualsevol pregunta que tingueu, per cert, interrompiu-me i feu les preguntes, com deia ara l'Òscar pel xat, i estaré encantat de dedicar un temps per respondre això. Doncs bé, moltes gràcies a Maria i Òscar per aquesta introducció, aquesta presentació. Com han dit, soc partner i soci de Nova Ventures, que és aquesta agència que ajuda empreses, sobretot Nestlé, Suez, Galps, etc., a llançar nous productes, serveis i models de negoci al mercat.
i ens especialitzem en la metodologia aquesta que es diu Business Prototyping. De totes maneres, m'agradaria apartar això un moment i parlar-vos una mica del meu passat, de la meva experiència. Jo, de fet, en realitat no m'havia dedicat ni a la innovació, ni de fet soc científic ni res. Vaig estudiar econòmiques, soc economista per formació i vaig fer un màster en relacions internacionals. I va haver-hi una història que em va compartir un professor amb mi de desenvolupament socioeconòmic que em va fer compte que la manera que pretenem resoldre els problemes que existeixen avui en dia probablement no és la millor manera. I això té sentit tant en el desenvolupament socioeconòmic com en la innovació, com en la tecnologia, com en que ara veurem, com en la transferència tecnològica, que ara comentarem. Però si em permeteu un minut, us comparteixo aquesta història a veure si té el mateix efecte en vosaltres. Això és a l'Àfrica, concretament a la regió est del Congo, principis dels anys 2000, si no m'equivoco. És una regió a l'est que després de la Guerra Civil doncs es trobava que, evidentment, hi havia molta falta d'infraestructures i accés a coses com l'aigua corrent. No? De fet, concretament, hi havia un poblet on les dones d'aquest poblet eren les responsables d'anar a buscar aigua corrent, aigua suficient com per poder cuinar, netejar una mica. I per fer-ho, havien de caminar 10 quilòmetres, és a dir, dues hores per anar al poble més proper per carregar 20 litres d'aigua, això acaben sent 20 quilos d'aigua, i poder tornar de nou al seu poblat i per poder tenir prou aigua, com us podeu imaginar, no gaire suficient ni per cuinar, ni per entrar, ni res. Llavors, va haver-hi un equip d'experts benevolents en desenvolupament socioeconòmic, que eren enginyers, eren geòlegs, eren gent que havia fet temes de construcció, etc. I coneixíem la tecnologia, van dir, escolta, anem a aquest poblat i veiem a veure si podem resoldre alguna cosa. I efectivament van detectar que hi havia un aquífer, és a dir, hi havia una reserva d'aigua sota el poblat, per tant van pensar, escolta, això està xupat, molt fàcil, construirem un pou per poder accedir a aquesta aigua. I sí, van dedicar els recursos, el temps i diners que tenien a construir aquest pou i llavors un cop el pou va estar construït, es va fer una festa d'inauguració amb el cap del poblat i tot el poblat celebrant-ho. Mira, per fi no haurem de dedicar aquestes 4 hores al dia i haver de carregar tot aquest pes per anar a buscar aquesta aigua, sinó que tindran una font d'aigua contínua aquí. No? I es va celebrar, es va dir moltes gràcies als nostres amics vinguts d'Europa i res, van celebrar. Al cap de 2 dies, el pou va aparèixer vandalitzat, destrossat. Algú s'havia carregat el pou. Van estranyar-se, van pensar que potser eren alguns adolescents de poblat que tenien ganes de destrossar alguna cosa, van invertir una mica més els recursos que tenien i de nou el pou el van acabar destrossant de nou. Llavors, un cop l'investigaven, descobrir qui és que estava destrossant aquest pou. A algú se li ocorreix qui podria ser? Algú té una idea? Alguna suggerència podeu dir o bé pel xat o bé parlant? Qui creus, Òscar? Jo crec que potser algú que es dedicava a portar aigua al poble. Algú que es dedicava a portar aigua al poble, és a dir, algú que potser li havien destrossat el negoci. He vist la Irene Jovany, que ha dit que les mateixes dones, d'acord, pot ser. Alguna idea més? Algun comerciant de prop que anaven a veure, cert, no? Que podia guanyar. Bé, jo diria que aquí no hi ha respostes incorrectes. Evidentment, en aquest cas, va ser una cosa en concret. Malauradament, això és un repte que encara afronta una gran part de la humanitat i segurament hi ha molts casos i moltes casuístiques. En aquest cas concret, eren efectivament les dones del poblat. Les mateixes que eren les encarregades de carregar, caminar aquestes 2 hores, aquests 20 quilòmetres en total per carregar 20 quilos d'aigua, eren les mateixes que van destrossar el pou. Per què? No perquè, evidentment, necessàriament volguessin carregar i estar destinades a fer sempre això, sinó que en la societat petita, en aquest poblet tan apartat petit, la seva responsabilitat dins de la llar els impedia poder estar tranquil·lament de xàtxer amb les amigues
i que sí els hi podia oferir aquestes 4 hores al dia que estàvem caminant, encara que fos sota la calor i el perill i el que fos, encara que fos carregant 20 litres d'aigua, 20 quilos d'aigua. Llavors, per què explico això? No és que la conclusió que hem de treure d'aquí és que per sempre han d'estar condemnades aquestes dones d'aquest poblat a haver de caminar aquests 4 quilòmetres per poder estar xerrant o gaudint del seu dia a dia entre amigues. Però sí que crec que hi ha 3 lliçons importants que m'agradaria aprofitar per subratllar. La primera és que sempre tendim a pensar que el que nosaltres hem fet és el que necessita el nostre client. I això, em sap greu dir-ho, però en la tecnologia i en qüestions de transferència tecnològica és un problema molt freqüent. És a dir, jo sé fer això i he investigat això i jo crec que aquesta és la solució que necessita el meu mercat. La segona, crec que ho ha puntualitzat per aquí la Irene, és que moltes vegades hi ha coses o necessitats no cobertes o que pensem que no existeixen que no apareixerien sense haver conegut bé el context dels nostres usuaris. Ara comentarem una mica més, però és tot allò que no sabem que no sabem. I per últim, i m'agradaria que fos la lliçó que en traiem d'aquesta sessió de Business Prototyping d'avui, és que no és necessari construir tot el pou abans de donar-nos compte que no és això el que necessita el nostre mercat. Us presentaré una altra persona. Aquest, no sé si algú el reconeix, aquest senyor és el Donald Rumsfeld, el secretari de Defensa dels Estats Units de l'administració Bush, dels anys 2000, crec que el 2003, va dir coses, va dir en el país que hi havia coses que sabíem que no sabíem, però després hi havia coses que no sabíem que no sabíem. Això ho va dir, evidentment, per justificar una guerra a Iraq, que era per una manera d'acollonir el país, però en el fons és una cosa que hauria de servir per acollonir-nos a tots aquí. A l'hora d'innovar hi ha coses que sabem que sabem. Són aquells fets que probablement hem de constantment estar recomprovant, perquè potser ens estem equivocant. Hi ha coses que no sabem que sabem, que són les hipòtesis sobre les quals recau la nostra idea. O coses que sabem que no sabem, que són les preguntes. No? És a dir, quan estarà disposat a pagar aquesta persona? Doncs no ho sé. Puc tenir una intuïció, però no ho sé. Però hi ha una part, aquesta, que és la que no sabem que no sabem, que és la part ignorada, que únicament apareix quan la nostra solució està en mans del client en el mercat en un context real. Això únicament apareix quan la teva idea està en les mans del client en el mercat real. I tenim dues opcions aquí. Podem dedicar molt de temps, molts recursos, molts diners per llavors acabar llançant i de sobte que aparegui allò que no sabem que no sabem, és a dir, construir tot el pou, o podem fer servir eines de prototipatge de negoci, business prototyping que dèiem ara, o prototipatge ràpid, com li vulgueu dir, per fer aflorar aquestes coses que no sabem que no sabem i respondre a les altres coses. D'acord? Ara mateix això sona una mica abstracte, però a continuació el que faré és compartir amb vosaltres un llistat de diferents tècniques que ens permetin entendre exactament en què consisteix això. I a més, aprofitaré per explicar com nosaltres ho implementem en projectes reals de mercats, amb reptes potser similars als que teniu vosaltres. La porta falsa, o el test, és la primera de la tècnica, potser la més senzilla. Començaré fent una pregunta. Imagineu-vos, d'acord, que teniu, que us han encarregat gestionar el bar de la UPC, no sé en quin campus, però diguéssim que hi ha un bar, i que voleu saber, i posem un cas molt senzill, voleu saber si ja tindrà èxit una nova beguda fermentada, un kombucha UPC, amb herbes agafades del campus nord, per què no, i saber si tindrà èxit i si agradarà entre els clients. Com podríem saber abans de llançar si aquesta beguda tindrà èxit? Alguna suggerència? No hi ha respostes incorrectes aquí, és important. Digueu-me com podríem saber si la nostra beguda de te fermentat en el campus de la UPC, si us encarreguen, tindrà èxit o no. Algunes idees? Podeu posar pel xat, insisteixo. Una enquesta. Exacte. Sí, una enquesta per saber si estan interessats, fent una prova pilot, d'acord? Molt bé. Què més? Convidant a begudes, no? A tothom. Convidant a begudes, és a dir, molt bé.
Hi ha vegades qui diu, escolta, analitzant què fan altres campus i veient una mica com funciona el mercat. És a dir, deixeu-me que apunti, és a dir, enquestes, convidant a begudes, fent proves. Insisteixo, no hi ha maneres incorrectes de fer-ho, però deixeu-me que us digui una mica els pros i contres de cada una d'aquestes. Fent enquestes a clients. Les fent enquestes a clients són útils, ens donen alguna informació, però molts cops els clients no ens diran la veritat. Bé, perquè no volen o perquè no saben la veritat. No? No sé si coneixeu aquella cita, que en realitat no és del tot certa, però aquella cita de Henry Ford, el creador del Model T, de cotxes, que deia, escolta, jo si li arribo a preguntar als meus clients què volien, no m'haguessin dit vull un cotxe, haguessin dit vull un cavall més maco, més ràpid, no? És a dir, o una carrossa més ràpida. És a dir, el preguntar té una certa limitació d'impacte quan es tracta d'innovació, d'algú molt innovador. El mateix diria per analitzar el mercat o fer un benchmark del mercat. Què passa? El te fermentat doncs, és una cosa que ara està posant de moda, no? Com la kombucha i tal, però diguéssim que la teva idea realment és tentadora, és molt innovadora, no existeixen referents al mercat per saber com es comportaria el mercat un cop la teva idea estigui. Deixar provar, que és tant el que ha suggerit la Maria com el que ha suggerit la Irene, no? Fent prova pilot, en el cas de fer un te fermentat, estem parlant de què? 3-4 setmanes, imaginem que col·leccionem 4 flors del campus i fermentem i surt malament i fem una altra prova, és igual, sortirà bé, tal, en 4 setmanes ho tenim provant. Què passa en el vostre context de transferència tecnològica, on els cicles de desenvolupament probablement són bastant més llargs que fer un te fermentat? Estem parlant d'anys, inclús. Abans de poder provar i posar-ho en les mans del client, ja ha passat massa temps. Hi ha una primera tècnica, que és la de la porta falsa, que consisteix en escriure-ho en el menú. Tenim te fermentat amb flors al campus de la UPC. Si algú us demana, dieu, ostres, se'ns ha acabat, ja no en tenim. Si ningú us ho està demanant, llavors ja sabeu que allò realment no és interessant. Si molta gent us ho està demanant, podeu començar a investigar com podeu desenvolupar el millor kombucha, perquè teniu validada la primera part, que és el nivell d'interès inicial. La porta falsa, per exemple, és una metodologia que es fa servir en molts contextos, ara us explicaré un parell. Concretament, per exemple, aquesta persona, que és un escriptor best-seller d'un llibre que es diu La setmana laboral de les 4 hores, The 4-Hour Work Week, aquest va vendre 3 o 4 milions de còpies d'aquest llibre el primer any que va llançar-ho. I diu, gran part del motiu pel qual va tenir tant èxit és perquè va escollir un títol molt adequat. Però no va escollir ell el títol. Ell, de fet, va fer un llistat de 40 títols diferents i llavors va fer campanyes a Google on, en funció d'unes certes paraules clau que escrivia la gent a l'hora de buscar, anava presentant títols diferents i llavors veia quin convertia per sobre dels altres. Ell no hagués escollit mai la setmana laboral de les 4 hores, ho reconeix. Ara, al veure que despuntava molt per sobre dels altres, va dir, aquest és el títol que més enganxa amb la meva audiència que busca aquest tipus de paraules. Nosaltres fem servir aquest tipus de metodologies, per exemple, en casos com aquest. Ara us ensenyaré un cas B2C. Com us deia abans, treballem per grans empreses. Això és per una farmacèutica que ens va venir i va dir, escolta, volem llançar un nou cafè funcional. Un cafè que, doncs, a l'hora de prendre-t'ho, no només et dona cafeïna, sinó que a més et dona motivació, perquè té allò que sigui una història, ginseng. O, a més, et dona, forma part del teu ritual de bellesa perquè té alguna cosa de col·làgen que va bé per la pell i els cabells i no sé què. No jutgeu la idea, no és meva, no em posaré a defensar-la, però aquest és el que volíem fer. Llavors, ens venen a nosaltres i diuen, volem llançar això. Molts cops nosaltres, quan fem aquest tipus de test, sobretot quan és en grans empreses com aquesta, coneguda internacionalment, creem el que diem una burner brand, una marca d'usar i tirar. D'acord? En aquest cas és Beyond Coffee. I expliques conceptualment el producte. És el cafè que segueix en el teu lifestyle, etc. Aquí teníem preguntes com, una, interessaria aquest concepte? Dos, quin seria el que interessaria més? És per una qüestió de motivació, una qüestió de bellesa, etc. I a més, hi ha alguns ingredients que tinguin més sentit. Llavors, nosaltres creem la web, on hi ha una crida a l'acció. Aquí s'expliquen una mica millor quins són les diferents declinacions d'aquest mateix producte i llavors diu, escolta, escull la teva capsa ideal fins a 10
càpsules. No? Doncs posa aquí dos, aquí sis i aquí unes dues més. Això ho vam llançar als Estats Units a través de diferents campanyes, de diferents canals, en aquest cas Facebook i Instagram, i diu, escolta, això encara no està llest, està a punt d'arribar, perquè és veritat, s'està desenvolupant, però estem buscant la primera gent que ens ajudarà a fer això una realitat. Llavors, aquí pots col·leccionar tota una sèrie d'informació addicional de per què els interessa, quin és el seu perfil demogràfic, etcètera, etcètera. Un cop has fet això, portant trànsit de diferents canals, tot a través de tot l'itinerari d'usuari, el customer journey, no? És a dir, des dels anuncis fins a la pàgina web, fins al qüestionari, podem començar a veure com, quin és el performance, com bé funciona aquesta idea al mercat en base a una sèrie de paràmetres o de benchmarks que tenim per tot el llarg de l'itinerari d'usuari. D'acord? I podem comparar-ho amb altres projectes similars i dir, això està tenint més o menys èxit. I a més, qui és el nostre client ideal final? I a més, què és el que els motiva? Què és el que els interessa? I quin és dels productes que tenim el que més interès genera? Això és un context B2C, on no, és un client final, que és consumidor final, que potser direu, això a mi concretament no m'aplica, perquè jo tinc un negoci B2B. Però conceptualment el negoci B2B és el mateix. Això és el cas d'una empresa, una gran empresa d'una utility, de serveis per ciutats, que volia, estava desenvolupant, de fet, un algoritme que el que permet és, bueno, no sé si ho sabia o coneixeu el sector, però avui en dia hi ha gent que es dedica a anar pel carrer, cobren per fer això, anar pel carrer escoltant a veure si hi ha alguna fuita a la xarxa. No? És a dir, l'objectiu d'aquesta empresa és reduir el número de fuites que hi ha en tota la xarxa, és a dir, aigua que entra dins de la xarxa d'una ciutat i aigua que surt. I el percentatge de pèrdues és una de les seves mètriques que han d'anar reduint. Llavors, per fer això, tenen gent que va escoltant pel carrer, intentant descobrir on hi ha aquestes fuites i, a més, concretament, anar apuntant amb una cosa que es diu el geòfon, o no, ara no me recordo el nom que té, però és una feina bastant curiosa. Què passa? Que es donen compte que això depèn molt de la oïda fina que pugui tenir cada un d'aquests operaris. Llavors, el que volíem fer és un algoritme que el que pugui fer és processar aquesta senyal de so que ve del terra i dir si efectivament hi ha una fuita a sota terra, en el subsol, i concretament en quin punt de la ciutat es troba per poder obrir, reparar-la i tornar a tancar. No? Perquè actualment el que fan és obrir aquí, no troben res, obren allà, no troben res. Com esteu veient, sempre les ciutats a pates arriben. No? Llavors, en aquest cas, el que vam fer va ser crear també de nou una plana web on s'explicava el concepte, clarament què és, i en lloc de fer campanyes online, que sí que, si no m'equivoco, en aquest projecte també vam fer algunes campanyes, per exemple, a LinkedIn o pot ser a bases de dades, el que sí que teníem era una persona responsable de ventes que es dedicava a contactar a diferents persones responsables d'empreses a nivell global, a escala global. Dient, escolta, tenim aquest algoritme, si t'interessa, està a punt d'arribar al mercat, en els propers mesos el tindrem desenvolupat, esteu interessats, sí o no? I, per exemple, ràpidament, fent un testeig molt ràpid, vam poder veure que això concretament interessava molt en uns països del Golf, on es van iniciar unes converses abans de que l'algoritme estigués completament desenvolupat. I, a més, d'una manera que va encoratjar a seguir desenvolupant l'algoritme i definint millor com s'havia de fer. Llavors, aquest concepte de la porta falsa ens permet, una, testejar si realment hi ha un nivell d'interès inicial, inclús ens permet fer coses com testejar el preu. Ara us ensenyo un altre cas a B2B. Això és una pistola de cola que serveix per fer allò arts and craft, per fer temes d'artesania i anar poder canviant quin tipus de cola necessites, perquè no és el mateix una cola per tèxtil, una cola per plàstics, etc. No? Doncs això és un dispositiu electrònic. Si us fixeu, aquí veieu un preu. Nosaltres podem llançar campanyes i que aleatòriament l'Òscar vegi un preu diferent. La Maria veig un preu diferent. I llavors anar mesurant a diferents preus quin és el ràtio de conversió i, per tant, quin és el cost d'adquisició de client, amb el qual pots començar a construir un business case per saber què és el que realment interessa o realment quina és l'oportunitat de negoci que estem veient aquí davant. El mateix es pot fer en un context B2B. D'acord? Això és la tècnica de la porta falsa i, insisteixo, és una de les tècniques i possiblement la més senzilla amb la qual comencem un itinerari de prototipatge. Alguna pregunta? Fins aquí?
Veig que, més o menys, si teniu alguna pregunta, alguna cosa, no posen aquí pel xat. Però si us sembla... Ah, gràcies, Irene. Molt bé, Pau. Gràcies. Passem a la següent tècnica, el turc mecànic, o el mago de Oz, també li diuen. Per explicar aquest cas, us explicaré un cas d'IBM dels anys 70. Els anys 70. IBM estava... Si recordeu, avui encara escrivim amb un teclat, no? I a més, aquest teclat, no sé si fa 150 anys que existeix, des dels mecanògrafs que fan servir aquest mateix teclat. IBM, als anys 70, ja va preveure que podia aparèixer tecnologia que permetés dictar un ordinador i que aquest text es convertís que aquestes paraules poguessin convertir en text en una pantalla. Què passa? Als anys 70, el nivell d'inversió per una tecnologia d'aquest tipus, doncs estàvem parlant de mesos i mesos i molts recursos i molta gent i per un negoci que potser no tenia sentit. Per tant, van dir, abans d'embarcar-nos en aquesta aventura, investiguem si efectivament això interessarà en el mercat. Perquè tenien alguna sospita que en realitat no interessaria. Van anar a buscar gent que es dedicava a escriure, mecanògrafs que es dedicaven a escriure, no? És a dir, periodistes, secretàries, etc. Gent que es dedicaven al seu dia a dia a escriure a màquina. I els han portat en un ordinador a la seu central de IBM i els van dir, escolta, durant la propera setmana pots treballar aquí. Tens un ordinador que o bé pots escriure a mà si et ve de gust, si et canses, o li pots dictar i quan vagis parlant el text anirà apareixent a la pantalla. I sí, van començar, seien davant de l'ordinador i començaven a parlar i veien com el text anava apareixent a la pantalla. Del que no eren conscients és que no era una màquina que estava escrivint, sinó que hi havia a l'altre costat de la pantalla, hi havia una persona escrivint a tota llet mentre estava parlant aquella persona, de manera que des del punt de vista de l'usuari final, des del client es pensava que estava interactuant amb una màquina quan de fet estava interactuant amb un ésser que estava donant-li la mateixa informació. Llavors, l'experiència des del punt de vista d'usuari era 100% fiable, com si fos en el futur. A nivell de testeig, ens permetia ser molt àgils i molt ràpids a l'hora de validar i veure si això tenia sentit o no. De fet, en aquell moment van veure que la gent els feia gràcia estar parlant durant uns minuts, però després hi havia un moment en què es frustraven i començaven a escriure a mà perquè realment no trobaven una manera natural. Van decidir parar d'invertir en aquesta tecnologia i aquesta tecnologia ha acabat apareixent des de la dècada dels anys 90 a través d'inversió en centres d'investigació, etc. Més aviat amb diners públics, que crec que tenen el seu espai en la investigació pel pur fet d'investigar, però, si us fixeu, avui en dia dubto que molts de vosaltres, i sempre apareix algun friqui que diu que sí, però dubto que molts de vosaltres escriviu els reports o papers sencers dictant a un ordinador, quan la tecnologia és molt bona, és a dir, és capaç de convertir-ho, i molt més m'agradaria saber si esteu pagant per software d'aquest tipus. És a dir, si, des del meu punt de vista, gràcies a aquest experiment, IBM va prendre una decisió ja als anys 70 adequada des del punt de vista de negoci, de no invertir en una tecnologia que no els aportaria més mercat. Llavors, la tècnica del turc mecànic o el mago de Oz ens permet suplantar les màquines sense haver d'invertir gaire temps, per tant, guanyant velocitat i molta flexibilitat per validar un concepte. Aquí, concretament, si no m'equivoco, es va fer servir per desenvolupar els caixers de Servicaixa. Us recordeu Servicaixa, allò d'un servei de la caixa que quan anaves podies comprar teatre, podies comprar entrades al cine, al Barça i fer no sé quantes coses més? Les primeres màquines no eren 100% automatitzades. Hi havia gent darrere que anaven rebent peticions, ostres, ara vol el teatre, no sé què. Doncs ja hi havia una persona fent el last mile i contractant i reservant la plaça de teatre. Per què? Perquè encara estaven acabant de validar què és el que la gent, quin tipus d'ús li donaria la gent en aquest tipus de màquines. Nosaltres, un cas que hem ajudat a fer, això és per un projecte que vam fer per una empresa energètica portuguesa, que el que estàvem fent, com sabeu, ara el sector de les energètiques, han vist un potencial en ajudar a les llars a reconvertir-se en generadors d'energia solar. Energia solar de consum propi, ara inclús es pot tornar alguna cosa a la xarxa, però sobretot energia solar de consum propi. I de fet s'estan barallant totes per veure qui instal·la més panells solars a les llars. Aquesta empresa va dir, nosaltres, una manera que podem d'accelerar el nostre accés al mercat és de finançar
la instal·lació de panells solars. És a dir, oferint una llar, jo t'ho financio i tu m'ho pagues mensualment i, de fet, m'ho pagues amb el descompte que fas de cost energètic, perquè tu generes la teva pròpia energia i m'ho podràs pagar 5 anys vista. Què passa? Això és arriscat si no coneixes el risc de crèdit, el risc creditici de cada un d'aquests consumidors. Per tant, volíem validar si efectivament el començar a finançar tot de panells i tot de llars, un, els portaria més clients perquè estarien més disposats a instal·lar-se panells solars, i dos, si estarien assumint un risc molt alt o tindrien una cartera de risc molt alta. Llavors, el que vam fer va ser, escolta, abans de dedicar-nos molt de temps a desenvolupar el model ideal, el que vam fer va ser, vam juntar un equip d'experts en crèdit risc, no? En risc de crèdits, que senzillament enviaven un qüestionari, de fet, eines com Tink o Nordigen, al client final, que introduïa les seves dades, rebíem tota una sèrie de dades de financeres d'aquests clients d'una manera molt ràpida, evidentment complint amb lleis GDPR, amb protecció de dades, etc. Però després hi havia un equip sencer que es dedicava a picar codi per veure si efectivament allò, aquella persona tenia un risc alt, molt, etc. No? Llavors, en base a això, podíem valorar un subsegment de persones, en aquest cas eren unes 25 persones, si no m'equivoco, que ja ens van poder donar una primera idea de, una, era més probable que aquesta gent es convertís en clients, és a dir, que estiguessin disposats a instal·lar panells solars a casa seva gràcies a que els han ofert un crèdit o els han finançat, i dos, l'empresa aquesta energètica està assumint un risc molt alt si fa aquest tipus de coses, és a dir, el tipus de llars que va, i en base a aquestes mètriques molt ràpides, sense haver dedicat molt de temps a desenvolupar l'algoritme ideal i automatitzar tot el procés, però fent les coses d'una manera, i aquí aprofito per introduir un concepte molt important del prototipatge, fer les coses d'una manera no escalable en moment d'experimentació, ens oblidem de l'escalabilitat, això ens va permetre construir un business case i veure si tenia sentit i, efectivament, vam veure quins eren els elements essencials per tenir èxit i és l'empresa ha començat a integrar això en la seva manera de fer i ara sí ja està focalitzada en com escalar aquest mateix software d'assessorament de risc o d'assessment de risc dels seus clients. Hi ha moltes paraulotes, perdoneu, que les tinc més repetides en anglès que no pas en català. Però, en tot cas, gràcies a fer coses no escalables, hem pogut validar l'interès que hi ha o la conversió que hi hauria en aquest cas. Això em porta a la següent tècnica, la tècnica MacGyver. No sé si sou fans de les aventures del MacGyver, aquell personatge que amb un boli i una mica de felo salvava el món. Ara, de fet, estan tornant a fer una sèrie. La tècnica MacGyver s'assembla molt al que estem comentant aquí o que feien en el back-end. Avui en dia existeixen molts serveis que, si som capaços i creatius a l'hora de connectar-los, podem desenvolupar serveis completament nous i llançar-los al mercat d'una manera més ràpida i inclús robusta. Us presento aquí, per exemple, un emprenedor indi, que aquí podeu veure un tuit que va fer ara fa poc, el novembre de l'any passat, on deia, mira, he construït una startup que factura 3 milions de dòlars amb $60 al mes de no-code. El concepte del no-code, low-code, és tota una transformació que està apareixent, que és agafar serveis, connectar-los i llavors crear aquests negocis nous. Us ensenyo, per exemple, aquest concret, que és una plataforma on pots contractar a Nova Zelanda a autònoms, a persones autònomes, per contractar doncs, disseny, codi, etc. Està construït sobre aquests logos d'aquí. Igual el reconeixeu, això és Webflow, és una plataforma per fer webs. Això és Airtable, és com una plataforma de bases de dades amb una capa d'intel·ligència i Stripe és una plataforma per gestionar pagaments. Tot això connectat amb aquest logo d'aquí, que veieu això, que és Zapier, que és una plataforma que permet crear algunes automatitzacions sense saber codi, permet crear tot el negoci sencer, insisteixo, connectant tots aquests serveis. I llavors poder llançar al mercat per validar el negoci. És la millor plataforma més robusta que pot aguantar milions d'usuaris i peticions? Potser no, però és prou bona com per llançar algú al mercat d'una manera molt ràpida. Nosaltres, per exemple, hem desenvolupat això per Nestlé, als Estats Units.
és un cas que ja és públic. Nestlé vol reduir la quantitat de productes que no acaben aprofitant-se, és a dir, una tercera part del que es produeix a nivell mundial, no Nestlé, a nivell mundial no s'aprofita de menjar i s'acaba llançant. Per què? Doncs perquè s'acosta massa a la data de caducitat. Per tant, ja no es pot enviar al supermercat, per tant, no es pot vendre. I Nestlé va dir, escolta, el que podem fer és des del nostre centre logístic detectar quins són aquests productes i llavors enviar-los amb descomptes a les llars de clients. Què passa? Que fer una cosa d'aquest tipus per Nestlé és molt complexa. Començar a parlar amb el seu centre logístic i veure com fer-ho i vendre-ho al final. I a més, el que els feia por és dir, escolta, si jo començo a oferir això als meus clients, estic canibalitzant les meves ventes, estic canibalitzant els meus clients, venent-los el mateix producte, el mateix Nesquik que comprarien, però amb un 40% de descompte. Llavors, amb totes aquestes preguntes en ment, el que vam fer va ser unir 4 o 5 serveis diferents. Va ser Wix per fer pàgines web, Text Retailer, que és una plataforma per gestionar pagaments a través del mòbil, i etcètera, etcètera. Vam connectar 3 o 4 serveis i vam poder llançar el concepte al mercat. La gràcia és que no estàvem enviant productes des del seu centre logístic, sinó que estàvem treballant amb un 3PL, un gestor de logístic, un gestor tercer de logística, a qui li enviàvem producte que, entre nosaltres, ni tan sols estava a prop de la data de caducitat, però ens permetia generar una sèrie d'experiments i testos per poder comprovar, una, qui eren els clients que estaven interessats en això, quin era el tipus de descomptes que feien servir, i si feien servir aquests descomptes, estaven canibalitzant els productes o, al contrari, que és el que vam acabar veient, era gent que no hagués comprat aquest producte si no arribessin pel descompte. Per tant, estaven augmentant la seva quota de mercat. D'acord? I això gràcies a un experiment connectant 3 serveis, oferint una plataforma molt robusta, un servei molt robust de cara al client per validar el model de negoci. Següent tècnica, i insisteixo, si teniu alguna pregunta o si veieu que això és massa informació o estic massa entrant en massa detall, pareu-me, que qualsevol cosa em dieu. Això és el hackeig de producte. Aquí us explicaré un cas que crec que potser és una mica picant per l'hora en la que ens trobem, però com que tinc la sensació que ja ens coneixem i ja estem en confiança, ho explicaré igualment. Això és un emprenedor, si us heu d'enfadar després Maria i Òscar alguna vegada, mentre estic en cas, no sé, crec que som... Aquest és un emprenedor de Jakarta, d'Indonèsia, que estava a Singapur en el moment en què vaig entrevistar, fa uns anys, vaig estar parlant amb ell, i deia, escolta, la meva dona viu a Boston, ara la seva ex-dona, i va dir, tenim converses a través de Skype, en aquell moment era Skype, més que Zoom, i que està molt bé i tal, però ens fa falta una certa intimitat. Per tant, van voler desenvolupar els dos, la parella, van desenvolupar una plataforma que era un vibrador controlat amb el mòbil. I volien desenvolupar aquest vibrador controlat amb el mòbil. Per fer-ho, però, es trobaven davant d'un repte, que és dir, jo puc, per construir un vibrador controlat amb el mòbil, haig de, per una banda, construir el dispositiu de vibració, és a dir, el vibrador, i a més, un mòdul de Bluetooth que es connecti dins un mòbil i hi hagi una app i tot. Què passa? Construir tot això requereix molta inversió, molt de temps, etc. Mentre que si et centres en allò que et fa especial i el vibrador l'adquireixes al mercat, perquè ja existeixen molts vibradors que estan funcionant durant molt de temps, guanyes, redueixes molt el temps de desenvolupament. Per tant, van a parlar amb una fàbrica que ja estava fabricant uns vibradors que ja havien passat tots els processos, tots els controls i funcionaven perfectament bé i va comprar 500, els va hackejar amb un... i els va posar un mòdul de Bluetooth, els va connectar al mòbil i va llançar al mercat molt abans i va vendre 500 d'aquests productes al mercat, a clientes reals. I va obtenir tota una sèrie d'insights, de dades, d'informació, que no ve el cuento, i al final s'acaba construint en aquesta plataforma Vibis, que és una plataforma, una venda. En el moment que havia parlat amb ell ja havia venut 30.000 unitats i estem parlant de fa 3 o 4 anys. Ja és un monstre del sector. I això és gràcies a aquest experiment que podeu veure, el producte és molt diferent al producte que existeix en el mercat i això és gràcies a aquest tipus d'experiment que va fer. Això
Perquè feu una idea, hi ha un cas que explica l'Eric Ries, el creador del llibre Lean Startup, que parla de com s'aplica això en un context com General Electric. General Electric, i explica un cas molt interessant en aquest llibre de Startup Way, volia desenvolupar un motor de dièsel que podia tenir diverses aplicacions per mineria, per construcció, etc., que li deien el Series X. Seria un 20-30% més eficient que tot l'existent i preveien que tindrien disponible aquest motor després de 5 anys de desenvolupament i estaven esperant bilions d'ingressos de dòlars. Llavors, l'Eric Ries, en aquest cas, en capacitat de mentor, va entrar allà i va dir qui realment es creu que estarem venent bilions d'unitats d'això. No perquè no confiés en la màquina en si, però qui hagi fet aquestes projeccions, aquest escenari de negoci, qui realment se'l creu? I la gent va confessar que, bueno, jo en realitat tinc els meus dubtes. Perquè no sabem si el mercat apreciarà un 20-30% d'enguanys d'eficiència, si realment seran tan diferencials, s'interessarà tant. Va dir, d'acord, cap problema. El que podem fer és experimentar i veure com podem, si realment el mercat valora això. Què passa? No podem esperar 5 anys i dedicar-nos 5 anys al desenvolupament abans de validar l'impacte. Llavors, a través d'una mica pensar i esforçar-se tot, es van donar compte d'una cosa. Podien agafar un generador dièsel que tenia, que era el Series 616, i podien hackejar-lo i vendre-li a un client concret d'una mineria a veure si efectivament els interessaria aquests guanys en eficiència i després hackejar-ne un altre i vendre-li l'altre. Què passa? Van hackejar un parell i això van poder fer en menys de 6 mesos venent-li a 2 o 3 clients en total. Això a nivell de negoci és un desastre. No és gens escalable. Evidentment, seria molt més escalable tenir el Series X i tenir una línia de producció que te'n faci centenars de milers. Però el poder, en qüestió de pocs mesos, validar si efectivament el que teníem pensat oferir al mercat tenia sentit per aquests clients o no, és el que els podia permetre després valorar si té sentit seguir desenvolupant i seguir invertint 5 anys de tot un equip per desenvolupar un motor dièsel que tindria sentit. Llavors, en aquest cas, si us interessa el tema, us recomano que busqueu en aquest llibre aquí. Llavors, nosaltres, això de hackejar productes, ho fem, per exemple, en projectes com aquest. Això és una màquina de cafè que en lloc de fer servir càpsules, tinc 2 casos de cafè, no sé per què, però en lloc de fer servir càpsules, fa servir com uns dispositius que tu pots canviar i posar ara un cafè aràbica, ara un cafè descafeïnat, etc., però sempre fent servir cafè en gra, que és més ecològic, que és més bo, etc., etc. Vam llançar una campanya, entre cometes, porta falsa, el que li diem un sonar, que llancem i adquirim els usuaris, dient-los, voleu ser els primers en provar-ho, i vam seleccionar un grup d'aquests usuaris a qui els vam enviar una primera màquina. Aquestes màquines no estaven construïdes de principi a final per nosaltres. Perquè, clar, ja existeixen moltes màquines que fan cafè molt bo en el mercat. Llavors, el que vam fer va ser buscar algunes d'aquestes màquines que estan al mercat, les vam hackejar i els vam afegir aquest dispositiu per poder-ho canviar i que realment, en un context real, aquests clients poguessin experimentar la sensació de canviar de màquines i donar-nos feedback en base a això. Aquesta màquina, evidentment, no pot ser venuda al mercat per les característiques que tenia. Ara, fa un cafè fantàstic. Per què? Perquè és una màquina que ja estava feta per fer cafè. I vam reduir el temps de desenvolupament abans de poder trobar-nos en el mercat a setmanes en lloc dels mesos que haguéssim trigat. Llavors, em queden un parell de tècniques més. Tampoc vull estar enrotllant-me moltíssim perquè, a més, després tenim el Josep que ens parlarà del seu cas d'èxit. Però m'agradaria compartir unes tècniques més i després explicar-vos com algunes lliçons que crec que són rellevants i després com podem aplicar això, no? Aquesta és la tècnica Relabel. La Relabel consisteix, és semblant a hackejar un producte al mercat, consisteix en agafar alguna cosa que ja existeix en el mercat i llavors vestir-ho d'una manera una mica diferent. En aquest cas va ser una companyia d'assegurances que volia desenvolupar una app on podia permetre que la gent conegués on era la posició geogràfica i situació de risc o no risc de les seves persones estimades, és a dir, la seva família, en un mapa.
D'acord? I llavors, en base a això, aquesta empresa el que estava interessada era en poder vendre, evidentment, doncs, assegurances. Concretament, volia llançar-ho a Indonèsia. I, més concretament, la gràcia és que volien fer-ho servir en situacions com quan, diguéssim, la teva filla, doncs, avui ha d'agafar un Cabify, que allà es diu Gojek, no? Un Uber, un Gojek, i en el moment d'agafar l'Uber comparteix la seva ubicació, llavors pot saber que està fent servir la ruta adequada, que no està en una situació de risc, que per lo vist allà pot haver-hi una sensació de risc en posar-te en un cotxe d'un foraster, una persona no coneguda, i aprofitar per llavors vendre, per exemple, una pòlissa d'assegurança que et protegirà en el cas que tinguis un accident durant aquell procés. Val? Això és la idea que teníem. De nou, jo no jutjaré la idea. El que sí que podem fer és validar la idea del mercat. Què passa? Ens hem adonat que ja existeixen idees com aquesta al mercat. De fet, hi ha moltes apps. El que veieu en pantalla concretament és una eina que es diu Life360, que ja existeix i fa això. El que no té és la capa d'assegurances per sobre. De nou, què vam fer? Vam llançar una campanya online on vam anar a captar els nostres usuaris finals i els vam fer descarregar l'eina del competidor. Centrant-nos en que, una, veure com feien servir l'eina del competidor i, dos, si estaven interessats en anar sumant aquestes petites pòlisses sota demanda de protecció amb productes d'assegurança. D'assegurances. Llavors, imagineu-vos el temps que triguem en desenvolupar una cosa així versus haver de crear la nostra pròpia aplicació mòbil abans de llançar-la al mercat. Bueno, doncs us puc dir que un any després d'haver llançat i fet aquest experiment, l'APP d'aquest producte està ja al mercat, és concretament de l'asseguradora Zurich i està disponible en el mercat d'Indonèsia, es diu My Life, i on seguim involucrats en veure com és la manera d'escalar el producte dins amb els clients i els usuaris. Però va ser gràcies a veure com interactuaven amb un producte ja existent al mercat i centrant-nos en veure com oferir la capa d'assegurances per sobre. Per últim, jo crec que és l'últim cas que em queda, si no em queda un altre més, el piggybacking o montar a cavallito, que seria aquesta tècnica. Això ho va fer servir, per exemple, a Airbnb. Això és, m'agrada aquest cas perquè en molts casos, si coneixeu conceptes de Lean Startup o de prototipatge, sentiu allò de, en anglès diuen el think big, start small, no? És a dir, pensa a lo grande, comença en petit. D'acord, té molt de sentit, però què passa si la teva proposta de valor ja és oferir molt gran? En el cas d'Airbnb, quan Airbnb, que és la plataforma de lloguer de cases durant estances temporals, es llançava al mercat, la seva oferta cap als propietaris de cases que posaven les seves cases era: si tu poses la teva casa a la meva plataforma, jo et trobaré clients. Què passa quan al principi tens centenars, com a molt, milers de visites a la web i no tindràs clients? Doncs que llavors no estàs complint amb la teva proposta de valor cap a les llars. Per tant, el que vam fer va ser agafar Craigslist. Craigslist és una plataforma de classificats, d'anuncis classificats dels Estats Units. És la més gran de llarg. És a dir, aquí és on la gent busca des de parella, a cases, a lloguers, etc. I cada vegada que es penjava una casa a Airbnb, automàticament es penjava a Craigslist. De manera que asseguraves que la gent que dediqués l'esforç a posar-ho a Airbnb tingués un públic de gent visitant, que en el cas d'estar interessats, clicaven i tornaven a la plataforma. En el cas de trobar una persona que volia llogar aquella casa, anava després a Airbnb i completava el procés a Airbnb, completant un pagament a través d'una passarel·la més segura, amb la protecció que ofereix Airbnb, etc, etc. Però el montar a cavallito, la tècnica piggybacking, consisteix en poder, entre cometes, aprofitar o fer servir els actius d'altres players més grans i consolidats en el mercat per poder accelerar el nostre accés al mercat. Nosaltres, per exemple, hem desenvolupat aquesta plataforma per un client a Madrid. És una empresa cervesera que el que volia era desenvolupar una plataforma online de producte retornable que eliminés els residus. És a dir, tu demanes, fas la teva comanda, reps el producte a casa, consumeixes i tornes els envasos buits. Clar, en aquest cas volíem poder tenir una oferta molt àmplia, des de sucs, com podeu veure aquí, llets, etc., que aquesta empresa no tenia.
Què és el que fèiem? Anàvem a comprar a diferents botigues des de 12 a 24 unitats per poder tenir un sortit més ampli. I si veiem que hi havia molta demanda d'un producte en concret, ja anàvem a parlar amb el proveïdor d'aquell producte en concret, en lloc de fer-ho al revés. Perquè si no, podríem haver dedicat molt de temps a parlar amb proveïdors de productes que el nostre client no vol. I us puc garantitzar que les sorpreses, en molts casos, eren demencials. És a dir, donaves compte que la gent d'aquesta plataforma no volia Coca-Cola. En canvi, sí que volia sucs. Mentre que haguéssim dedicat molt de temps a negociar amb Coca-Cola per poder tenir-los a la plataforma, vam poder dedicar els esforços a negociar amb empreses com les de sucs. Llavors, per fer una mica, recapitular una mica el que hem estat dient. Hem vist algunes tècniques, hi ha moltes més, al final us diré un lloc on podeu descarregar tota una sèrie de tècniques, però per recapitular sobre què vol dir el prototipatge de negoci, d'acord? Perquè segurament us sonen alguns conceptes d'aquests, però què vol dir prototipatge de negoci? És més, si bé hem parlat de tècniques, és més un mindset, és una manera d'enfocar. És el dir, com puc accelerar el meu temps a l'aprenentatge, el meu temps, el primer euro que guanyo, en lloc d'esperar molt de temps a desenvolupar allò que ningú vol. Llavors, què vol dir aquest mindset, aquesta manera de pensar? El primer és que hem de ser conscients que estem construint un negoci. Molta gent dirà, no, jo sí que estic prototipant, no? Tinc les pantalles, o estic fent un catxarret que estic imprimint en 3D, etc, etc. Sí, d'acord, això és prototipar. Però és prototipar el producte. En realitat, el que voleu construir és un negoci. Això és un negoci. No sé si coneixeu aquesta eina d'aquí, el Canvas, el Business Model Canvas. Tot això és un negoci. Un negoci té canals a través del qual desenvolupa relacions amb clients, tens una sèrie de clients, tens uns revenue streams, és a dir, uns generadors d'ingressos, costos, partners, activitats i tal. I quan esteu prototipant l'APP o prototipant el dispositiu que esteu imprimint en 3D, us esteu centrant únicament, com a molt, en el canal i en un dels recursos. Com a molt, en una part molt petita de la foto. Per tant, el prototipatge de negoci consisteix en dir com puc validar cada una de les coses que són més rellevants i importants per acabar construint un negoci. No sé si heu vist mai aquest diagrama, que és una mica les tres coses que s'han de complir. Hi ha diagrames que inclouen una quarta, però vaja. Hi ha una qüestió que és la viabilitat tècnica. Evidentment, no hi ha un Google no hagués tingut mai èxit si no fos tècnicament viable. I és important que una solució al mercat sigui tècnica, viable a nivell tècnic o legal o d'operacions, etc. Què passa? Des del meu punt de vista, i probablement estareu d'acord amb mi, des del món de la investigació, dediquem molt de temps en validar la viabilitat tècnica, que no és que sigui errònic, però ens estem oblidant de dues parts molt importants, que és una, la viabilitat de negoci, és a dir, si sóc capaç de construir-ho, hi ha un mercat prou gran que estarà disposat a pagar el preu que em costa produir-ho, o és un mercat molt saturat, on els canals són molt saturats, per tant, és molt costós arribar al meu client, o és un mercat massa petit. I, a més, hi ha una part que és la deseabilitat, l'interès real de clients. Llavors, si ens dediquem únicament a validar la viabilitat tècnica, molts cops la investigació serveix per validar viabilitat tècnica sense interès en ficar-ho al mercat, però si realment volem acabar construint un spin-off i acabar tenint un impacte al mercat, hem de tenir en compte aquests dos cercles aquí. Per tant, el prototipatge de negoci serveix no per prototipar el producte en 3D, com deia abans, sinó serveix per prototipar el negoci i poder validar la viabilitat de negoci i l'interès del mercat. Una altra part molt important d'aquest mindset, la no escalabilitat. Això, en el vostre cas, no crec que us passi tant. Això ens passa molt quan treballem en grans empreses, com un Nestlé, que té les fàbriques i tot pensat per començar a produir milions i milions d'unitats. Què passa? Això és molt útil quan ja tens validat un concepte. En una fase de validació, l'escalabilitat és un problema, és l'enemic. És quan estem fent un mal ús dels recursos. Per tant, en una fase inicial de testeig, ens hem d'oblidar de l'escalabilitat per poder fer coses no escalables que ens donin més agilitat i més flexibilitat a l'hora de validar què és el que realment vol el nostre mercat.
I per últim, el testeig continu. Test and learn és part d'aquesta mentalitat. El dir anem constantment construint. Explico dues historietes i acabaré aquí. Això és l'equip Sky de ciclisme. No sé si tenim fans del ciclisme aquí a la sala o si coneixeu aquest equip. Aquest equip era un equip desenvolupat al Regne Unit. El motiu pel qual es va voler crear aquest equip és perquè veien que el Regne Unit portava una sequera de dècades en el món del ciclisme. Concretament, feia uns 30 anys que no guanyava, això era l'any 2008, doncs feia pràcticament uns 30 anys que no guanyava un Tour de França. I van dir, volem crear un equip britànic que sigui capaç de guanyar el Tour de França en 5 anys. Què passa? En aquell moment l'equip podia tenir diners, però si volia que un britànic guanyés el Tour de França, no tenia a grans corredors disponibles. El que va ser juntar un equip amb els millors corredors britànics, que potser no eren els millors del món, però eren els millors britànics, i després amb alguns estrangers que donessin recolzament, i van dir la nostra estratègia ha de passar per la millora constant i incremental. Com podem millorar un 1% cada dia? Això a vegades volia dir, per exemple, detectar problemes com que quan algun corredor es posava malalt, perdia 2 o 3 dies d'entrenament i després trigava una setmana per tornar a poder córrer si és que no havia contagiat els seus companys. Llavors, què van fer? Van portar un cirurgià que els va fer una formació de com rentar-se bé les mans de manera que agafessin menys malalties. I sí, va venir aquest cirurgià, va fer aquesta petita classe i llavors van mesurar quin era l'impacte en dies malalts que tenien els seus corredors i van veure que es reduïa un X%. Van validar aquest experiment i van decidir implementar això com una obligació a tots els corredors que rentessin la mà així. Es van fixar que les bicis es feien malbé quan les deixaven a la furgoneta i la gravilla els hi feia malbé les bicis. Per tant, el que van fer va ser pintar la base de la furgoneta de color blanc per poder veure si hi havia gravilla que fes malbé les bicis. D'acord? És a dir, no estem parlant de grans canvis radicals. Estem parlant de petits experiments després dels quals mesuraven quin era l'impacte en la mètrica que ells buscaven, que era el dir com podem anar fent que aquest equip es converteixi més professional i millor cada dia. Si bé tenien l'objectiu de guanyar el Tour de França en 5 anys, el van guanyar en 3. Al cap de 3 anys van tenir el Chris Wiggins, que va guanyar el Tour de França, i no només això, sinó que van guanyar tots els Tours de França en els següents 7 anys, amb 3 corredors diferents, inclòs aquest, el Geraint Thomas i el Chris Froome, corredors ara coneguts a nivell mundial, i aquest equip ara s'ha convertit en l'equip Ineos, que ja no està en els seus millors moments, però aquest equip va estar dominant el món del ciclisme durant pràcticament uns 7 o 9 anys, gràcies a aquesta mentalitat de constantment fer petits experiments per anar millorant el dia a dia i veient què té impacte, allò que no té impacte paraven de fer i allò que tenia impacte miraven com escalar-ho a la resta de l'equip. Això, per exemple, nosaltres ho estem aplicant amb una farmacèutica coneguda, Boehringer Ingelheim, que el que vol s'ha de donar compte que el seu mercat ha canviat radicalment, no? És a dir, el mercat de les farmacèutiques que abans consistia en pagar congressos al Carib a metges i convidar-los a tot allò que no ens podem imaginar, ha vist que això ja no és ni legal ni ètic i les noves generacions ja no estan buscant això. Per tant, havíem de reconvertir, a més, amb l'agravant del Covid, van dir hem de reconvertir la nostra manera d'interactuar amb els nostres metges, a qui hem d'educar, tenir una relació, etc. Llavors, vam crear un backlog, és a dir, un llistat d'oportunitats i idees i vam entrar en amb cicles d'experimentació per validar. Us he explicat moltes de les tècniques que fem servir, doncs vam aplicar tècniques molt similars aquí per començar a validar tota una sèrie de plataformes d'interacció amb metges de nova generació, entre les quals veieu aquí, doncs, per exemple, GoDoc. GoDoc és una plataforma que permet a metges de nova generació, tant d'Espanya com de fora d'Espanya, veure com poden treballar a altres països o de fora d'Espanya venir aquí i convalidar el seu títol aquí. Una cosa molt concreta, vam validar, va tenir molt èxit, doncs ho estem escalant. Una altra que és ajudar-los en la seva carrera professional, de decidir com especialitzar-se, etc. Vam validar-ho, vam veure que tenia èxit i sí. En altres casos, vam veure, com el que veieu aquí darrere, una plataforma que permetia nous metges a invertir en startups de medicina. Va ser un fracàs, doncs no ho fem.
poc a poc, sempre mesurant quin és l'impacte en les mètriques i anar creixent aquestes mètriques. I amb aquesta mentalitat de sempre testejar i anar provant coses, ara fa poc una gent del nostre equip se'n va anar a un congrés físicament a intentar veure si reduïen el cost d'adquisició de metge per la plataforma anant allà físicament. Vam veure certes mètriques interessants. Doncs ara s'ha de replicar això a altres, en altres casos, sempre combinant offline, online, etc. Però el que vull que us quedeu és amb aquesta idea de sempre anar a testejar. Per tant, com us he comentat, nosaltres com a Nova som una empresa especialista en aquestes metodologies i les apliquem per grans empreses, també per emprenedors, per augmentar al final, l'objectiu aquí és augmentar les probabilitats d'èxit. Com augmentem la probabilitat d'èxit? Doncs intentant evitar dedicar molt de temps a desenvolupar allò que no té sentit. Quan busquem fer un experiment, no volem només si allò té sentit o no, sinó com ha de ser perquè tingui sentit. I sempre poder fer el màxim número d'experiments abans que s'acabin els diners, o abans que s'acabi la paciència, abans que s'acabi el temps. Perquè això és precisament el que ens ajuda a augmentar la probabilitat d'èxit. Això ho apliquem en gran quantitat d'indústries, des del sector de l'alimentació, però també el sector industrial. Tenim diversos casos que no he mencionat avui, però també en el sector de les finances, com hem pogut veure, i el sector de salut. I a gran quantitat de països, perquè al final molts d'aquests negocis superen a escala global. Llavors, dit això, com us he dit, hi ha tot un llistat de tècniques. De fet, si escanegeu aquest QR, veureu a la nostra web que hi ha un lloc on podeu descarregar un llistat de targetes on s'expliquen aquestes tècniques, amb quins són els passos que s'han de seguir i, a més, amb algun experiment. Està en PDF, els podeu imprimir en PDF. Si ens veiem algun dia en persona, també us puc portar en físic. Però, en tot cas, us recomano anar a la nostra web, novaventures.com/resources, i veure allà les Business Prototyping Techniques, d'on podreu descarregar-ho, si no voleu escanejar aquest codi. Llavors, avui no entrarem molt en detall de com s'apliquen aquestes metodologies o com s'ha de fer. Crec que una mica la gràcia era explicar què és el que fem. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, veieu que això us pot arribar a interessar a vosaltres en el vostre repte d'emprenedoria, doncs podem fer una reunió on podem mirar de fer una petita mentoria i dir, escolta, nosaltres ho plantejaríem així o d'aquesta manera, o en el cas que sigui necessari també us podem recolzar i donar-nos, una cosa que no he mencionat és que nosaltres molts cops, com ajudem a les empreses, és o bé fent experiments a camp obert i gestionant nosaltres l'experiment, o bé muntant startups temporals o complementant l'startup amb aquells perfils que no té l'startup. No? Nosaltres tenim gent de disseny que està molt acostumada a fer servir eines no-code, low-code, que deia abans. Tenim gent de màrqueting digital que està molt acostumada a fer petits experiments en un context digital on podeu trobar una gran majoria de clients. I, a més, tenim tot un network de gent que es dedica a fer ventes en diferents sectors. Llavors, això és el que nosaltres podem posar a la disposició d'aquells equips que ho troben interessant. I amb això s'acaba la meva intervenció. Aquí us deixo el meu correu i, a més, el meu contacte a LinkedIn, que també podeu escanejar si esteu o connecteu millor, com deia com està dient ara l'Òscar, a Maria Roser. Sí, de fet, us recomano que contacteu millor amb ells abans. És on de poder valorar si el tipus de serveis que oferim encaixen en el vostre context, però de totes maneres podem connectar igualment per LinkedIn i seguir en contacte i sobretot a disposar si teniu alguna pregunta o alguna curiositat o algun pirop que vulgueu llançar perquè us ha interessat o us ha semblat interessant allò que estàvem explicant. I amb això acabo aquí. Encantat de respondre a preguntes si és que encara us en queden, de resoldre dubtes i si no ja dono la paraula a la Maria o l'Òscar, o hi ha el Josep que ens expliqui el seu cas. Molt bé. Molt interessant. Moltes gràcies, Blai. Trobo que és un bon complement, no?, per tots els projectes d'investigació, que al final els enginyers, no?, tenen la tendència a voler desenvolupar al màxim el producte i fins que no està perfecte i del tot acabat no el llencen a mercat. I sí que és veritat que la investigació necessita primer una mica
desenvolupar el producte sense pensar en el que necessita el mercat, no? Perquè d'aquí també sorgeixen les invencions, etcètera, no? Però arriba un moment que també, un cop tens ja alguna cosa diferent, has de començar a validar al màxim per no perdre aquest temps de desenvolupament. I en aquest sentit, Nova crec que pot ajudar molt i, com veieu, doncs, poden muntar l'equip, acceleren tot aquest procés d'innovació i fins i tot doncs, cobreixen totes les fases i també tenen aquest approach a nivell global, no?, per extreure feedback de les empreses en aquesta validació, que això també crec que pot aportar molt. I res, sabeu que també això ho podem fer encaixar amb els ajuts de la Shafir, per tant, contacteu-nos a nosaltres també per encaixar-vos aquestes entrevistes amb ells i validar si podríem fer un projecte, si no és per aquest any, per als següents de la Shafir. I res, passem la paraula ja ara a Josep Carmona, no sé si està aquí, el Josep, que és fundador i CEO de Process Talks, que ens explicarà un cas d'emprenedoria de la Shafir, un cas de científic que ha passat a ser emprenedor i, per tant, creiem que també, si teniu la idea de muntar un spin-off, és una altra persona amb la que heu de parlar perquè us expliqui també els entrebancs amb els que s'ha trobat o els reptes i les lliçons apreses, no?, en tot aquest recorregut, que ja porta de 2 anys, no?, és que té de vida la teva spin-off. Perfecte. Doncs, Josep, no sé si vols projectar, també. Sí. Bueno, volia començar també donant-vos les gràcies per la invitació a fer a hablar de mi libro. També dir-vos que em sento una mica com quan em vaig treure el carnet de conduir, que vaig tenir la casualitat de que la persona que el feia, sempre anàvem dos, no? Pujàvem allà a fer l'examen de pràctiques i em va tocar segon. El primer que ho va fer, a la primera cantonada... Es va estampar. I això em va donar una confiança molt gran a mi. Doncs bé, em sento tot el contrari. És a dir, realment he gaudit molt la presentació que ha fet el Blai, però també sento una certa pressió perquè, evidentment, espereu que enteneu que la meva és una presentació molt més relaxada. Sobretot porto un parell o tres de transparències, però sí m'agradaria que penseu que no és tant una instrucció de com s'han de fer les coses, sinó com les hem fet nosaltres i el que ens ha funcionat bé i també el que jo faria si tornés 2 anys enrere, poder també 2 hores enrere o 2 setmanes enrere, sempre ens estem desdint de les decisions que hem pres. Però bueno, simplement dir això. I ara deixeu-me compartir... Hauríeu d'estar veient la meva pantalla. Sí, això és perfecte. Vale, pues, sí. Bueno, deixeu-me, si us sembla bé, també dir-vos que, sisplau, interrompeu-me perquè em va molt millor. Si no, sento, no m'agraden gens les presentacions a distància. I si algú em diu, Josep, tinc aquesta pregunta, molt millor. Bueno, deixeu-me fer un parell o tres de transparències sobre què són Process Talks. El Blai parlava de Zapier. Doncs Process Talks intenta ser el Zapier amb Alexa, és a dir, aquella tecnologia no-code, low-code que et permet automatitzar tasques, doncs imagineu-vos que en lloc de fer-ho en un entorn, una plataforma totalment tècnica i on has de saber l'aplicació, hi accedeixes com si fos Alexa i tu li dius, mira, escolta, jo cada cop que rebo un email d'un client amb aquestes característiques vull que aquest email pues, agafis les dades més importants, les copies en un Excel i a més d'aquest Excel sumis tota la informació que hi ha en aquesta columna i si és menys de 60.000 euros vull que reservis una hora amb el departament comercial, una reunió telemàtica amb el departament comercial i després de la reunió vull que li envies un SMS al cap de ventes amb les decisions preses. No? Aquest tipus de automatitzacions que involucren, diguem, integracions, involucren molt de temps que la gent dedica en el seu dia a dia davant de l'ordinador i que volem anar reduint aquest temps. Una mica la idea és aquesta, no? Democratitzar l'accés a l'automatització. Bueno, salto el cas i el nostre focus són les pimes, però bueno, el que intentem doncs, és centrar-nos en aquest segment que és on trobem que tecnologies com Zapier
no consideren. Consideren gent que té un cert perfil tècnic. No? I aleshores nosaltres intentem dir, bueno, doncs les pimes són les grans perdedores, no? de tot el que ha passat en els darrers 2 o 3 anys, anem a intentar empoderar-les d'una forma, doncs, senzilla. No? I aleshores nosaltres, el nostre equip, és expert en intel·ligència artificial, en processament de llenguatge natural, en processos, i aleshores el que intentem és aunar-ho tot i presentar una solució. Deixeu-me presentar simplement l'equip. Nosaltres som de diversos grups de recerca de la UPC, en concret l'IDEAI, perquè tenim una part que està liderada pel Lluís Padró i la Roser Sauri, que són experts en NLP. Tenim la part més d'algorismia, que tenim del grup de recerca del BCOM. Hem pogut, fent una mica de bootstrapping i accedint als recursos, anar creixent l'equip. Dir-vos que som una empresa completament remota, és a dir, no tenim oficines i operem de forma totalment remota, i per ara ens ha anat bé, és a dir, sempre trobem un lloc. Algú de nosaltres encara està a l'UPC i ens podem reunir allà i fer-ho periòdicament, però en principi aquesta manera d'operar ens va bé. No? Molt bé. Jo tinc 4 o 5 transparències ara, que les vaig fer ahir, una mica de preguntes que jo em feia, no? I potser són preguntes que us feu vosaltres també. No? La primera és per què emprendre. No? No m'agrada l'ordre, eh? No crec que aquests dos primers ítems són els que toquen. No? Créixer com a grup de recerca no és fàcil dintre d'una universitat, cada cop és més difícil. També et trobes que la gent que surt, no? que tu, per exemple, mentoritzes o tutoritzes tesis, o són gent amb molt de talent que normalment se'n va a treballar a grans empreses, i a vegades això no vol dir no vol dir només que tu les perdis, vol dir que a vegades el que acaben fent en aquestes grans empreses no és que sigui totalment interessant per ells. Per tant, si els hi pots oferir un entorn en el qual coses que saben i que són experts poden desenvolupar-ho més endavant i d'una forma molt més profunda, doncs jo he trobat que és molt incentivador per ells. No? La perspectiva que potser és més interessant també, i que complementa això, és que a vegades emprens, perquè jo no sé si us passa als investigadors que estan escoltant-me, però a vegades sents que estàs jugant al publishing game, no? Que estàs publicant tota l'estona, demanant projectes i no pots aprofundir en idees concretes. No? Això, diguem, és un sentiment que molta gent que vam emprendre en Process Talks ens sentíem. Fins i tot gent que havia fet el periple d'anar a una gran empresa a treballar. Deien, ostres, però és que al final estem demanant projectes europeus, estem publicant articles i és una cosa molt interessant, però també a vegades no et permet aprofundir en temes. I l'última cosa que nosaltres també ens va fer és que a vegades tenim idees que pensem que van bé i que la societat beneficiaria i que hi hauria un mercat per elles, però moltes vegades no hem aconseguit dedicar el temps per portar-les a mercat i fer el test, no? com us ha explicat el Blai. Fins i tot, encara que no formis l'empresa, aquests testos que ells i aquest business prototyping et podria servir, però fins i tot és que ni tens temps. No? I a vegades emprendre, a vegades vol dir això. No has de tenir una empresa constituïda per fer totes aquestes coses. I crec que es pot fer. I és una de les raons per les quals nosaltres vam emprendre. I un cop pres la decisió d'emprendre, diguem, hi ha un concepte molt immediat que surt. I com emprenc, quins recursos tinc a nivell econòmic, sobretot, perquè en el fons, si tens un estudiant que acaba la tesi, tu vols que ell pugui seguir, no? I una de les coses que crec que estan millorant molt en els darrers 5 anys és els recursos que hi ha avui dia accessibles per a algú que vol emprendre. No? I ho he estructurat una mirada dins cap a fora. No? Tenim la xarxa Shafir, però, per exemple, l'UPC diria que cada any té ajuts a costat del mercat, i segur que altres universitats tenen ajuts similars, no? Que tu els hi proposes una idea de negoci i ells et financien, doncs, part d'aquest pressupost que tu tens. A nivell de la Generalitat, encara, tots aquests són sense tenir la
aquests de costa del mercat o innovadors i producte, són ajuts que, si no recordo malament, no necessiten que l'empresa estigui constituïda. És a dir, com a grup de recerca els pots demanar. No? Després, quan jo constitueixes l'empresa, tens ajudes a nivell de l'Estat, com el Neotec, ENISA, que et permeten un altre cop tenir pues, aquesta palanca inicial. No? Per tant, hi ha ajuts a nivells de diners i si feu recerca, diguem, que té un cert impacte, jo crec que no és difícil accedir a aquests ajuts. Per tant, la part econòmica pot estar certament coberta. També en paral·lel, jo crec, i igual d'important, és que ja comencen a haver equips professionals que et poden fer molta mentoria, no? I, per exemple, la UPC té el servei de gestió de la innovació. Si te'n vas fora de la UPC, hi ha Barcelona Activa. Hi ha molts llocs on pots trucar a portes, no has de pagar res i gent que et pot ajudar en moltes dimensions. I crec que té molt valor, no? És a dir, que un pensa que tot s'ha de cuinar i generar dintre del grup que decideixes fer l'emprenedoria i realment veus que hi ha molta facilitat per accedir a recursos de tota mena. No? Jo crec que, sobretot per les fases inicials en les quals, diguem, estàs explorant si la idea que tens és o no una idea de mercat i de negoci, doncs aquest bootstrapping és molt important perquè, a més, evita que tu hagis de posar els teus diners o que simplement deixis de fer-ho perquè no tens els recursos. I una altra cosa que també crec que és molt important és la formació. No? És a dir, jo entenc que la gent que està en un grup de recerca de tecnologies deep tech o qualsevol tecnologia que pot ser, jo que sé, tecnologies de curació de càncer, doncs poden ser molt experts en la seva temàtica, però s'ha de tenir la humilitat d'acceptar que hi ha moltes coses que són importants, potser igual d'importants que el que estàs fent com a desenvolupament de negoci, o perdó, com de desenvolupament de tecnologia, però que has de baixar a arremangar-te i formar-te per poder cobrir aquestes parts. Per exemple, un exemple és aquesta sessió que hem tingut avui, no? És a dir, saber que, a pesar que tu estiguis fent una nova manera de curar el càncer, has de saber prototipar per veure si els certs hospitals ho acceptaran o no, doncs és una cosa que t'has de remengar i és igual d'important, perquè en el fons poses en valides el teu negoci com a tal. No? Per tant, has d'acceptar que hi ha parts de l'emprenedoria que no són tan sexis, però que són importants. No? I, per exemple, saber quant de temps pot durar la teva idea de negoci o la teva empresa a nivell de mesos, quin burn rate tens mensual, si el mercat acceptarà o no la teva proposta, com fer publicitat, com tenir presència digital. Tot això és molt important i és una cosa que els investigadors no sabem. No? No? La bona notícia és que hi ha un munt de programes, jo crec que ara la UPC, per això l'he posat al principi, però hi ha, per exemple, la UPF diria que té el seu, la UOC té el seu, programes que t'ajuden a formar-te. Barcelona Activa té un que es diu el programa de preacceleració, que també està molt bé. ESADE ara té un que es diu Idea Booster Lab, que és molt interessant, que també és gratis, has d'aplicar i ells et seleccionen, però comença a haver un ecosistema de formació molt avançada i molt interessant que són gratuïts i que et permeten, diguem, passar doncs, en uns mesos a conèixer sobretot del que t'has de preocupar, no? I després tu ja tens l'opció de preocupar-te. Per tant, jo crec que no es pot oblidar la formació, no es pot assumir que ja ho sabem tot, sinó que hem d'utilitzar aquests programes o formar-nos llegint. No? El Blai parlava del llibre aquest de l'Eric Ries, que és molt important, no? Perquè realment dona moltes idees. No? Pues de llibres com aquest n'hi ha la pila. No? I l'última cosa és que hi ha també serveis de mentoria que podeu utilitzar, no? Mentoria de gent que coneixeu que... Jo vaig començar així, gent que havia començat empreses i
els demanava hores per, bueno, per aconsellar en coses que, preguntes que tenia. No? I jo crec que això també ajuda a anar, diguem, acotant el coneixement i anar madurant-lo en la teva pròpia empresa. No sé si hi ha preguntes. Jo vaig fent, però si hi ha preguntes, sisplau, no estic mirant el xat, però si hi ha preguntes, no us talleu. Aquesta es diria és la penúltima transparència. Una altra cosa que vaig trobar molt important i que potser pensava, la meva idea inicial era fica sempre la millor gent a nivell tecnològic i crec que hi ha d'haver un balanç molt important, no? Gent que potser no és tan important tecnològicament, però que t'aporta altres coses a nivell d'aquestes dimensions de la qual no sou experts. Per dir-ho ras i clar, si aneu a un inversor i li pregunteu «Ei, inverteix en la nostra empresa» i sou uns friquis que no tenen ni idea de negoci, és molt probable que, encara que tingueu una idea molt bona, tingui certes reticències en invertir, no? Per tant, un equip que està balancejat i que també té aquestes sensibilitats de negoci, de comercial, d'estratègia de mercat, és molt important, no? I a la gestió interna de l'equip també és molt important el respecte. Per exemple, una de les coses, en el fons, el que nosaltres ens trobem, i jo crec que nosaltres a Process Talks tenim molta sort, i és que quan emprens, al final estàs prenent decisions que a vegades són claus, no? I són importants perquè en el fons afecten molt, no? I la gent a vegades se les pren molt de forma personal, no? I per tant és important monitoritzar com les discussions es fan i intentar utilitzar democràcia per decidir, no? I a vegades democràcia no vol dir que el que mana decideixi, no vol dir que el que mana accepti sempre les decisions democràtiques. A vegades has de dir, bueno, doncs escolta, vosaltres penseu que és això, però jo crec que esteu equivocats i crec que hem de prendre aquesta direcció. Per tant, la democràcia a vegades és contraproduent perquè la gent a vegades pot, d'alguna forma, deixar sense explorar una possibilitat bona de negoci, no? I a vegades la democràcia s'ha de polir una mica, no? I, però he posat aquí commitment perquè és interessant, perquè a vegades, si encara que prens les decisions de forma democràtica, però no, la decisió que es pren no és la que tu vols, el que sí que ha d'estar clar, les regles del joc, és que hi ha un commitment encara que no t'agradi la decisió, no? Que a vegades he trobat que això és un problema molt greu, no? Perquè la gent, d'alguna forma, de forma, diguem, subterrània, no? Diguem, ataca la decisió democràtica i, per tant, això és un problema, no? I s'ha de vigilar. I l'última cosa que volia dir, i això és un missatge directe, a la gent que emprèn i que són investigadors, és que ho sento, però la gestió no és compatible amb el desenvolupament tecnològic. Ho sento. Jo sóc el primer que ha hagut de... sóc el CEO de l'empresa, he hagut d'acceptar que haig d'allunyar-me una mica d'estar en primera persona del desenvolupament per tal de fer la gestió del negoci i per tal de cobrir totes els aspectes que són importants. Això no vol dir que ho hagueu de fer vosaltres. Potser podeu externalitzar o podeu contractar algú si teniu els recursos. Però sempre, i si mireu una mica els llibres ho aconsellen, que la persona que en una startup inicia el negoci i fa de CEO, d'executor, no? Ha de veure com es cuinen les coses, però ha de tenir una certa distància que li permeti, diguem, dedicar-se a les altres coses que són igual d'importants. I això jo crec que els investigadors que hem estat investigant, jo què sé, els darrers 20 anys, doncs costa una mica, però bueno, sempre és una cosa que es pot tornar i que pots anar exercint de forma, diguem, distant. Això és una cosa molt important. Bueno, l'última cosa que volia comentar com a experiència nostra. Nosaltres, al final, vam tancar fa un parell de mesos una ronda d'inversió petita, no? Al principi. I
I per arribar allà ens ha costat moltíssim, moltíssim. Tant que jo tenia un Excel amb la gent que havia parlat, amb els inversors que havia parlat, i eren al voltant de 200 inversors, és a dir, 200 reunions en el darrer any amb gent que en algun moment vol invertir amb tu o està interessats en el deck que li has enviat. Per tant, abans de parlar amb ells has hagut d'interaccionar dos o tres vegades i això desgasta molt. No? És per això que us deia la transparència anterior, que no et pots dedicar també a desenvolupar la tecnologia perquè si no acabaries boig. No? I en particular la inversió és algo molt important perquè aquesta fase inicial de bootstrapping s'acaba, és a dir, les subvencions que pots arribar, els diners que pots anar replegant s'acaben i la fase següent és o bé fas un negoci que des del dia 1 et fa ser autosostenible, això és l'ideal, no necessitar inversors, però normalment això no passa. I aleshores necessites parlar amb inversors perquè t'ajudin a extendre una mica aquest runway que tens. No? I aleshores és molt desagradable parlar amb inversors, però també és cert que te poden ajudar molt, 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 disculpeu, aquí hi ha un typo, és trobar, a trobar, per exemple, el product market fit. Molts inversors amb els que parlareu, si és que feu aquesta via, han vist moltes idees de mercat i aleshores et poden ajudar i jo el que anava fent és apuntant els comentaris que em feien, sobretot si eren negatius, que són els més interessants, per anar depurant. No? I nosaltres, per exemple, fa un any vam fer un pivot, nosaltres vam sortir com una plataforma de modelatge, no? Bàsicament modelatge de processos de negoci i fins i tot vam arribar a tenir algun client, és a dir, no vam fer el que diu el Blai, molt malament, ho hauríem d'haver fet, però vam sortir a mercat, alguns clients ens van començar fins i tot paying customers, no? Però ens vam adonar ràpid de coses que ens havien dit els inversors, que nosaltres no vam fer cas, doncs es van manifestar malauradament a la pràctica, no? Després d'haver produït el producte des de zero. No? Per tant, és una tasca que s'ha de fer, que moltes vegades us trobareu a gent molt jove que penseu que fins i tot no en saben res, com pot ser que aquest marrec m'expliqui a mi, però realment en saben molt, molts d'ells, no? I la regla general és que en saben molt. Una cosa que s'ha començat a activar els darrers dos anys és bases de dades públiques per trobar inversors. No, no tinc el temps de mostrar-vos alguna, però fins i tot, per exemple, es poden segmentar per tipus d'inversor, per tipus de tecnologia, per àmbit d'empresa, per exemple, només inverteixen pre-seed o seed o sèries A, o fins i tot per temàtica, no? Només inverteixen biotech o només inverteixen... Per tant, allà on 10 anys enrere havies de picar pedra, avui dia, si mireu una mica i Google us ajuda un munt, es poden trobar gent on els hi pots enviar el deck i començar aquest procés de contactar amb inversors. Ja està. No tinc més que dir-vos. Simplement amb la Maria i amb l'Òscar els hi comentava, sisplau, no presenteu Process Talks com un cas d'èxit. No ho som perquè encara estem desenvolupant un producte. Potser l'èxit és que des de fa dos anys encara hi som aquí i tenim un equip de set persones treballant en l'empresa, però és evident que és un dia a dia molt interessant. No? I deixeu-me que acabi amb una anècdota. L'altre dia, en unes jornades, vaig coincidir amb un ex-rector que havia sigut, em sembla, rector de la Universitat de Castilla-La Mancha i que, després d'estar molts anys fent de rector, havia, un senyor gran, havia començat una empresa, em sembla que es diu One Million Bot, una empresa, i ell deia que, amb tots els respectes, el seu període com a rector havia sigut, diguem, una lluna de mel comparada amb el que és emprendre i diguem, barallar-se amb tants fronts alhora, no? Sobretot
la dimensió de que en el fons estàs tu amb el teu grupet fent això i cobrint tantes coses, doncs quan ets investigador, per exemple, doncs és molt més senzill ocupar-te de publicar papers. Tens clar el target, no? Tens clar que vols publicar papers i demanar projectes i desenvolupar potser projectes, diguem, en un entorn molt més controlat. Mentre que l'emprenedoria et posiciona amb altres aspectes, altres perspectives, que són difícils, però a la vegada són molt incentivadores. No? I jo us animo a tots, si teniu idees, a fer-ho. No sé si teniu exemples, per mi ja ho dono per acabat. Molt bé, Josep. Molt interessant, perquè al final has parlat de temes com rodejar-te de bons mentors, de programes que ja hi ha existents, no? Com de la importància de l'equip, no? També de la importància de gestionar persones. I tu ets un clar exemple d'un investigador que acaba transformant-se en CEO, no? I que no pot arribar a tot. Al final has de deixar la investigació i tindre clar també, ho dic perquè en els projectes de la Shafir també molts cops una de les coses importants és apretar molt els investigadors en el sentit de que tinguin clara la motivació aquesta, no? De passar d'una cosa a l'altra, perquè per això hi ha programes també o altres models com és el de Collider, no? Que t'ofereixen un CEO extern que complementi el perfil investigador, perquè a vegades aquesta transformació no és tan clara i perquè arribar a tot a vegades pot ser difícil, no? I després, bueno, sí, felicitar-te, no? Perquè al final aquesta ronda d'inversió de Grow, no? que deies que el Paco va dir, al final també t'ha servit com a mentor, no? O sigui, al final t'inverteixen, però també extreus un feedback interessant de gent que té bastanta experiència i que et poden donar una informació bona. Per tant, és important també aquesta dedicació a buscar bons inversors, no? Sí. I perfecte, jo no sé si té, molt interessant, no sé si algú més té preguntes en aquesta part i crec que hi ha del Blai, no? Una pregunta. No sé. Sí, una pregunta a ell, però de fet crec que el Josep també em pot ajudar a contestar-la, que era el de la Irene, que és, diu, que he estat explicant en el meu cas casos d'èxits i no totes les històries acabaran amb èxit, no? I precisament comenta això, que no totes les idees són bones i cal abandonar-les o modificar-les substancialment. De fet, jo he sentit el Josep comentar una mica això breument, no? d'aquelles primeres coses que feies. Jo aquí potser matitzaria una cosa, que és què volem dir per èxit i fracàs, no? I no, ara no vull fer una... No, això no és com un llibre d'autoajuda, eh? Sinó, és a dir, moltes de les que nosaltres fracassem a diari. És a dir, llancem coses que no tenen cap sentit. Abans estava mencionant, per exemple, això que hem fet amb Boehringer Ingelheim, la farmacèutica, en coses que han tingut molt d'èxit, però altres ràpidament veiem que era un fracàs. És un fracàs del que ens hem de repartir? No, perquè si som capaços de matar-ho molt ràpidament, que aquest és potser inqüestionablement, jo crec que el valor més gran d'un bon emprenedor és poder matar les coses ràpid. No, però l'emprenedora és... Josep, perdona, digues, ja. En el fons, disculpa que t'interrompi, perquè per mi seria un èxit, per exemple, fer-ho a la primera tot bé, no? Però també és un èxit tots els recursos que impliquen matar una cosa a temps. Això és un èxit tremendo, perquè en el fons t'estalvies, no? És com una bona heurística, que en el fons t'estalvies, diguem, coses que saps que vindran i que les trobaràs només al final. I l'altra cosa que volia dir és que a la cultura, diguem, ja no sé si dir europea, però espanyola sobretot, és a dir, tot ho hem de fer bé i no ens podem equivocar, no? I jo crec que, ostres, si vas a Estats Units, a vegades una de les mètriques que tenen per avaluar si tu realment ets un potencial partner és quantes vegades has fracassat, no? Jo crec que hauríem de canviar una mica aquesta perspectiva, no? De que ens podem equivocar, no? I jo crec que tot moment en què t'equivoques hi ha una fase d'aprenentatge que és només quan t'equivoques, quan ho aprens, no? Si tot va bé... Sí, i això mateix. I també diria que el fracàs, malauradament, ve per moltes, moltes bandes, eh? És a dir, a vegades és el product market fit, que és allò que hem estat dient nosaltres que ens dediquem a validar, no? És a dir, des de l'interès, viabilitat de negoci o viabilitat tècnica, però Josep mateix segurament no podrà explicar, jo com he viscut en pròpies carns, en els exemples que comentava abans la Maria,
Igual pots tenir un producte que sembla ser interessant. Això és una cosa molt important, que mai tindràs la certesa absoluta. Sempre estàs gestionant incertesa i això és cada dia. I aquests experiments el que t'ajuden és a anar destapant una mica la incertesa, però sempre segueixes avançant en incertesa. Però fracàs igual et ve per l'equip. De que de sobte les coses van molt bé, hi ha product market fit el que vulguis i amb l'equip no us enteneu. I bueno, aquí podria explicar històries i salseo per no dormir. Però llavors el mateix procés d'estar testejant, provant coses i tenir aquesta flexibilitat a l'hora de plantejar les coses també permet validar si estàs amb l'equip correcte. No sé, Josep, en el vostre cas, no vull entrar en detalls, no? Però potser amb la manera que vas començar, la configuració que vas, no? Per posar això que deies de que la democràcia no és la manera de seguir endavant, imagino que ho has hagut d'aprendre estampant-te com el que... d'alguna manera, no? És a dir, i és anar provant ja no només la idea, el concepte del mercat, és l'equip, és el context, és... Nosaltres hem tingut molta sort, perquè en el fons jo crec que hi ha un equip bastant, és a dir... Cal dir que són bastant friquis, alguns molt més que altres, no? I aleshores, jo crec que s'ha de posicionar la gent en el seu context que pot explotar, o sigui, que pots ajudar més a l'empresa, no? Hi ha gent que clarament detectes des del principi que no el pots posar davant d'un client a explicar-li el que és la teva tecnologia, no? I el primer, s'ha de tenir la humilitat per saber una mica, diguem, el que pot ser bo. I s'ha de tenir la humilitat per dir, mira, escolta, tu ets molt més intel·ligent que jo. I això empodera, no? Això és com molt difícil de dir, no? Perquè normalment, jo diria que sóc el més tonto del meu equip. Jo us ho dic ara. Però això és molt bo, no? Perquè en el fons tu saps que pots estar amb aprenentatge continu. Això és molt interessant, no? I la gent ha de tenir humilitat, respecte. Hi ha vegades que veus clarament que hi ha gent que és tòxica, no? I sobretot quan contractes amb... Nosaltres vam tenir una entrevista de treball fa 6 mesos amb una persona que ens va penjar en Zoom. Ens va penjar perquè, o sigui, ens estava criticant tant que nosaltres li dèiem, vale, sí, està bé que ens critiquis, però escolta, parlem una mica de tu, i ens va penjar i ens vam quedar allà els tres com dient, però com ho pot ser? I aleshores veus que la gent que no t'aporta, a més de que no t'aporta, et perjudicarà i és molt sensible això, estic molt d'acord. Sí, sí. I perquè no sé si tinc la sensació que hem contestat correctament a la Irene, eh? Un cas concret amb un projecte que hem fet per una empresa industrial d'aquí, que volia validar un nou model de negoci, és a dir, que màquines, rentadores industrials i tal, volíem construir un model de negoci, vam fer un procés de testeig com el que hem dit, vam veure que hi havia interès, però els números no sortien. Vam anar a presentar això al CEO de l'empresa, vam dir, els números no surten, s'ha de matar, i el CEO mateix va dir, gràcies, ens heu estalviat milions, no? Perquè l'alternativa és donar-te compte d'això després d'invertir molts milions i molts diners i escalar molt el projecte. Per tant, de nou torno això de l'èxit, no? L'èxit és descartar les idees dolentes si no has invertit tots els diners, tot el temps i tota la paciència. També és part de l'èxit. Ara, sí, amb la teva pregunta també et referies a històries més de fracassos espectaculars, també puc estar parlant una estona sense problema. Però certament forma part, i de fet una de les coses que recomanem molt aquí a l'equip és gestionar bé aquesta sensació, perquè quan testegem coses per clients, potser un client que porta un any i mig dedicant-li i donant-li voltes a la idea, i nosaltres som els encarregats de dir-li, ostres, la teva idea... validat això i això, veiem aquestes mètriques, això no té gaire sentit. És dur, eh? I hem de vigilar molt que no es prengui personal això, des del client, a l'equip que està gestionant el projecte i tot. O sigui, precisament gestionar la relació emocional amb el fracàs és una gran part de la nostra feina. I llavors, això és aquest punt que li veig en el Josep, no? Que crec que és una molt bona qualitat en l'emprenedoria de prendre-te potser més com un joc, de dir, hòstia, aquest s'ha estampat amb el cotxe, doncs a veure jo si no m'estampo. Crec que és precisament una bona manera d'enfocar l'emprenedoria, de prendre-te més com un joc que no pas massa personal. De fet, acabo amb un cas que no l'he inclòs, però em sembla molt interessant. Ara no recordo com es diu, però és el fundador d'una empresa que es dedica a fer empreses, com un venture builder per al món de salut, que l'empresa es diu Life Sciences. Ostres, no recordo si es diu... Ara us buscaré el cas.
És molt interessant perquè ell el que va dir, diu, jo vull testejar conceptes, negocis i, sobretot, vull ser capaç de matar aquells que no tenen sentit. Per tant, la primera cosa que faré és no els hi posaré nom al meu negoci abans de que hagi validat que té sentit. Perquè hi ha gent que li posa el nom del seu gos, del seu fill, en el negoci. Clar, mata tu aquest negoci després, saps? Llavors, es va dedicar a començar a validar conceptes i la L, Life Sciences, LS1. No té cap sentit. Mata, LS2. Va arribar fins a LS18, on vam veure que, ojo, em sembla que tecnologia té sentit, pot arribar a mercat, tal. La LS18 va tenir èxit i s'ha convertit, i avui en dia es diu Moderna, i són els generadors de la segona vacuna contra el Covid. És a dir, els creadors de la vacuna contra el Covid era una persona que anava per l'empresa número 18 i era capaç de matar-ne 17 abans de dir vaig centrar-me en una que té sentit. És a dir, portar un bon fracàs a les esquenes. Ara us passaré el nom aquí de la persona. Hi ha un missatge de la Lua que pregunta sobre l'espai Emprèn i si és incompatible amb la xarxa Safir. Jo diria, no sé si ets d'un grup d'investigació, però jo diria que erroni, és a dir, tot és compatible, és a dir, tu pregunta i després et diran que no, però no hi ha el temps. És a dir, per exemple, jo tinc un del meu equip, una persona del meu equip està a l'espai Emprèn. Process Talks es beneficia de la xarxa Safir en diverses ocasions, ens hem beneficiat i ara estic pensant de que ens connectin amb el Blai perquè aquí a maig. És a dir, que jo crec que tu pide i ja te diran que no, però jo crec que... Això crec que li contestarà molt bé l'Òscar. Sí. No, contestant a la Lua, ella és, entenc que és estudiant Lua del programa Emprèn. Sí, o sigui, jo soc estudiant encara. Exacte. La xarxa Safir està molt enfocada a grups de recerca i investigadors. Però sí que és veritat que totes les sessions que fem estan obertes habitualment i molts cops inclús les pengem. Llavors, encara que no siguis membre de la xarxa Safir, sí que pots assistir a les sessions, però el que ja són ajudes específiques per emprendre sí que és exclusivament per investigadors. Vale? Però és una mica el que us comentava el Josep. Al final, Catalunya té un ecosistema molt potent d'emprenedoria. I quan tu acabes el programa Emprèn, en el cas que vulguis seguir amb la teva startup, hi ha moltes ajudes i molts recursos que encara que no siguin de Safir, també estan disponibles per projectes com el teu. Vale? Però si en un futur et converteixes en una investigadora i formes part d'algun grup de recerca, sí que podries formar part de la xarxa Safir. Vale. Sí, estan centrat una mica... Més de l'ecosistema emprenedor català, però molt enfocat a la part de recerca. Vale. Vale, llavors, en funció del teu projecte, podríem veure si encaixa o no encaixa a la Safir. L'espai Emprèn és per estudiants que et llancen el seu projecte. En aquest sentit, la universitat no té tanta participació, no? I el tema, la Safir va dirigida a investigadors de centres de recerca membres, no? Ara tenim aquests 35 grups i està previst de cara al gener d'incrementar això a 65 grups. O sigui, s'hauria de veure si el grup pertany a la xarxa per poder accedir a aquestes ajudes. Però la formació sí que és en obert i a l'espai Emprèn sempre els pots contactar directament. I tant, i de fet el programa Emprèn, pels que som membres de la xarxa Safir, molts cops fan sessions obertes també, que us podeu connectar. Vale, sí. No, jo crec que ara per ara no quadrem, diguem-ne, amb el target de Safir. Però ja seguirem en contacte, suposo. Jo, això no vol dir també, Lua, que en el cas que això comentam, jo formava part del programa Emprèn, en el cas que en el vostre procés de validació o de desenvolupament de producte trobeu interessant parlar amb algun recercaire o amb algun grup d'investigació per veure quin tipus de tecnologia podeu afegir al vostre projecte, en el cas que és un projecte de base tecnològica, això cap problema. De fet, nosaltres del programa Emprèn també intentàvem connectar els estudiants amb la recerca, perquè molts cops hi ha una separació molt gran. I ens havíem trobat casos molt interessants de dir, doncs mira, un estudiant que està desenvolupant un dron per detecció d'incendis, per exemple. Doncs, bueno, pots parlar amb un grup de sensòrica i potser parlant amb l'investigador trobes tecnologies que pots aplicar en el teu projecte de desenvolupament, vale? Que després, òbviament, s'ha validat el mercat, etc. Però el fet de parlar amb investigadors i amb recerca, en general, pot ser interessant de cara al projecte. Si el teu projecte quadra, temàticament parlant, amb alguna investigació o amb algun àmbit de recerca que l'UPC està desenvolupant o fins i tot
amb altres universitats o centres tecnològics. Vale, sí. El que sigui, la mentoria que posàveu en el correu, que em va reenviar en pren el correu d'aquesta sessió, sí, era de Shafir o era amb el Blai i el Josep com a... És per membres de Shafir. Vale. Sí. Això no vol dir que no puguis contactar amb el Blai i arribar a algun acord, eh? Però... No, sí, que t'has fet una pregunta. M'imagino sí, sí, que el Josep també estarà encantat. Si tens alguna pregunta, contacta directament amb nosaltres i la trobarem segur. No, és que vaig posar que sí en el qüestionari, però que em sobtava que jo pogués optar, llavors per això ho preguntava, que el meu sí, llavors el descarteu. No, en aquest sentit estic d'acord amb el Josep, eh? Tu demano, és a dir, d'edat, si tens, m'imagino que si estàs aquí tens en ment alguna idea o potser la idea de muntar alguna cosa al futur. Crec que és una molt bona manera de començar contactar gent que s'hi dedica. Jo estaré encantat de trobar un forat, però és que em sorprendria de la quantitat de gent que està disposada a donar-te un cop de mà. Llavors, pregunta i busquem alguna manera. Ells serien un punt de contacte i l'Espai Emprèn també. I la Shafir, financem aquestes mentories, que en aquest cas no aplicaria, però des de l'SGI i des de l'Espai Emprèn et poden també assessorar i ajudar. Sí, Josep. No, jo volia iterar, eh? És a dir, jo aquest estiu vaig començar un curs a ESADE, ¿vale? Que era un curs que vam aplicar i ens van seleccionar, no? Hiperpotent, hiperinteressant, i era gratis. És a dir, jo el que t'animaria, Lua, és a mirar, o sigui, anar a Barcelona Activa, a veure què tenen, és a dir... Sí, no tot s'acaba a l'UPC. L'UPC ens dona una formació tremenda, però els recursos hi són. I són molt importants també aprofitar-los. A vegades es queden amb cursos amb menys gent de la que d'allò perquè no apliquen. Eh? És a dir, que tu demana. Sí, totalment. El juliol vaig anar a una formació d'emprenedoria per dones, gratuïta. Es van inscriure 20 persones. O sigui, hi havia 20 places, es van inscriure 14 i a classe vam ser 2. O sigui, va ser totalment... Bueno, per sí, mi millor, no? Més personalitzat, però sí que és cert que... Jo penso que hi ha més programes i diners que idees bones i gent disposada a trencar-se el coll com el Josep o com possiblement tu. Vull dir que en aquest sentit, aprofita. Sí. Vale, perfecte. No, és que els meus companys de l'equip no han pogut venir avui perquè estan treballant i era per saber això, si us puc contactar i potser quan parli amb el meu equip escriure-us més formalment un correu o alguna cosa. Jo no sé, encantat, però jo crec que l'interessant és el Blai. Encantat i el Josep segur que també té molt a dir. Gràcies. Molt bé. No sé si tenim alguna pregunta més. Ells que sortien a la presentació, sí. Lua, eh? Sí, qualsevol cosa, si no els grups també. Sí. Perfecte. No, crec que ha marxat la majoria han marxat ja, jo crec que la gent tenia lío. Bueno, perfecte, doncs mil gràcies per la vostra contribució i crec que ha anat molt bé, molt interessant i ja ens posarem en contacte amb vosaltres perquè crec que sortiran gent que voldrà parlar amb vosaltres. Per tant, seguim en contacte. Molt bé. Perfecte. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu a tothom. Molt bé. Adéu a tothom. Gràcies. Molt interessant els dos, eh? Molt bé. Gràcies.